Bueno, l'apertura de l'Ivanka d'Alcoi va ser el passat 18 de maig, va ser de les primeres instal·lacions culturals que inclús a nivell de tota la comunitat valenciana que es van obrir. I realment un museu de les condicions de l'Ivancada és més senzill de manejar, perquè tenim unes visites controlades, unes audiències que no són massives, que són persones que van venint, i realment ens dona una capacitat de 30 persones a la vegada en la sala, que és inclús més que el que normalment nosaltres fem en situacions normals, perquè intentem que no hi hagi mai en tota la sala més de 25 persones. O sigui que estem... no hi ha ningun problema de capacitat. Les medides són les normals, demanem distància social, demanem mascarilla, a l'entrar la gent es neteja les mans en solució hidroalcohòlica, hi ha també uns sensors de temperatura que detecten la temperatura del front, i ja dic que com que el goteig de gent és intermitent, no el ve un autobús de 50 persones a la vegada. En les situacions normals, quan venia un autobús, ja fem, per exemple, 25 persones en una planta, 25 persones en l'altra, de manera que sempre teníem uns índexs d'ocupació molt limitats per fer de la visita una cosa agradable, no evitar un museu massificat. Jo espero que no es perdi la por al Covid, perquè no podem relajar la guàrdia. El que sí que es poden fer moltes coses si tenim el cabet pensant en les mesures de seguretat, d'evitar contactes, tocar elements comuns i netejar-se les mans, no tocar-se la cara si no estem segurs de tindre les mans netes i aquest tipus de coses, que ja és un poc el sentit comú i la responsabilitat individual de cada persona també. Però ja dic que un museu jo penso que és de les instal·lacions culturals més senzilles de manejar en aquesta situació de Covid.